petar, estaven esperant l'arribada dels editors premiats, però anem a començar. En primer lloc, voldria donar les gràcies a tots els lectors, nois i noies, en nom del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil i de totes les institucions que representen: el Departament de Cultura de la Generalitat, el Departament d'Ensenyament, el Gremi i l'Associació d'Editors, els llibreters, els bibliotecaris, els escriptors, els il·lustradors. Gràcies perquè heu fet del vostre dret a triar les lectures que us han agradat més, a l'esperit crític, democràtic, una festa. Una vegada més us donem les gràcies, vosaltres, nois i noies, per l'entusiasme i la participació. No ens cansarem d'animar, com deia la meva companya, els vostres professors, bibliotecaris i tutors a continuar creient obstinadament que la lectura literària és tan important com per reservar un temps del seu apretat calendari per animar-los a participar en activitats, ells i elles també, en què la lectura té un paper principal. Fins aquí, gràcies i fins l'any que ve. Anirem a fer el lliurament de premis als editors que han guanyat la 14a edició del Premi Protagonista Llobàtic als editors, perquè com ja sabeu, els escriptors i les escriptores són estrangeres i no han pogut venir. En primer lloc, la categoria de 13 i 14 anys, com ja sabeu, ha guanyat els Jocs de la Fam, editat per Estrella Polar. Si es pot acostar, sisplau, l'editora, recull el premi. En nom de l'editorial Estrella Polar, és un plaer per mi venir a recollir aquest premi per la publicació dels Jocs de la Fam. Moltes gràcies a tots vosaltres i us desitjo el millor. Primer de tot, dir-vos que no sóc la editora. Pilar Bertran, que és l'editora de l'edició 62, no ha pogut venir i he vingut jo a la presentació seva. Diré unes paraules que envia l'escriptora, que tampoc ha pogut venir perquè és francesa, i us diré el que ens ha enviat. És un honor per a mi rebre el Premi Protagonista Jove en català. Quan vaig escriure el llibre no va ser fàcil posar-me la pell d'un adolescent i donar-li veu. Per això aquest premi em reconforta i em dóna coratge per seguir. Vull donar les gràcies a l'editora, Pilar Bertran, ja que és molt important per un autor ser traduït d'un altre idioma i donar-se a conèixer a l'estranger. Al Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil per confiar i difondre la meva obra. Finalment, vull donar les gràcies a tots els joves lectors que amb el seu vot m'han concedit aquest premi. Per a mi són els més importants. Moltes gràcies a tots. Bé, com us ha dit la Inés Pons, Eloi i jo ha guanyat per 32 vots la mort de la 65. Tenim ara aquí l'autor, el Jordi Sagrera, i en nom de tots els escriptors i escriptores que participen en el premi, s'adreçarà a vosaltres per dir-vos unes paraules. Pots escoltar, sisplau? D'entrada, haig de dir que quan vaig escriure la mort de 625, des que la vaig escriure no ha parat de donar-me satisfaccions. Satisfaccions que segurament no són aquestes grans coses que també n'hi ha, perquè realment guanyar el Premi de Bé és una gran satisfacció, aquesta va ser la primera.
després que el comitè d'experts et seleccioni entre tots els llibres que s'han publicat en català al llarg de l'any, seleccioni 4 i un d'aquests llibres sigui el teu, és un altre èxit. Ara m'agradaria ja, com a curiositat personal, donar les gràcies lògicament a tots els implicats en el procés, des de començant per l'editorial EDB, a la Duarte, al jurat del premi, al comitè d'experts que va seleccionar els llibres, a vosaltres que l'heu llegit i encara més els que l'heu votat. Doncs a tots moltes gràcies i suposo que a seguir, perquè jo crec que el que hem de fer tots plegats és encomanar aquesta idea de llegir i aquest plaer de llegir. I ara farem allò que fem cada any que us agrada, que és donar els diplomes a cada un de vosaltres. És bo que fem servir les eines que avui ens dona internet per compartir aquestes xarxes socials, la xarxa de lectura, amb els altres lectors. D'alguna manera, la iniciativa Protagonista Jove us convida a reconèixer-vos formant part d'una comunitat. Gaudiu-ne, compartiu-la amb els qui també han participat del curs i, sobretot, feu, deixeu-m'ho dir així, però en el sentit més positiu de l'expressió, feu enveja als qui no s'hi han pogut adherir. Demostreu-los que aquesta comunitat, en aquesta comunitat hi caben tots, que només cal que vulguin llegir i compartir la seva lectura amb vosaltres, amb tots els altres com vosaltres. Moltes gràcies.